Soc l'Alejandro Kemp, soc xilè, visc ja fa 5 anys a Catalunya, soc el fundador i director del meu primer vot. El meu primer vot és una iniciativa que cerca col·laborar amb la formació ciutadana dels menors d'edat a Xile i a Catalunya. Som 15 professionals amb experiència en formació ciutadana, educació, comunicació i recerca. Dins d'aquestes persones que treballen al projecte, l'Aina i el Guillem són la cara visible de tot el projecte, que són dos nois estudiants de periodisme de la Universitat Pompeu Fabra, que tenen 18-19 anys cadascú. El meu primer vot no fa activisme. La nostra tasca és adreçada a l'educació i a la formació ciutadana, a enfortir el múscul ciutadà dels menors d'edat. Fem processos participatius, activitats pedagògiques i recerca, totes orientades a conèixer l'opinió col·lectiva dels menors d'edat en assumptes que els afecten o els interessen. La nostra estructura és flexible. Depèn de l'activitat, convoquem als qui ens donen les eines o les habilitats específiques per aconseguir els objectius de l'activitat. Si és processos participatius, seran els professionals que dominen o tenen més coneixement d'això. Si és recerca, el mateix. Per exemple, si fem una activitat a Xile, òbviament la fem amb els professionals xilens. I si la fem aquí a Catalunya, convoquem els catalans que treballen per al projecte. El més important és estar a les xarxes socials, perquè ahí podem donar-nos a conèixer i és ahí on els nois i noies es sentin més lliures d'opinar, de participar. La dimensió digital és fonamental i intentem tenir un desenvolupament de la comunicació el més digital possible. Des que vam crear el meu primer vot, crec que les activitats més rellevants han estat la consulta que vam fer a la ciutat d'Arica, a Xile, durant la pandèmia. Després diria que la investigació de deures i drets digitals dels menors d'edat aquí a Catalunya, també durant la pandèmia va ser una activitat molt rellevant. I les dues consultes d'adolescents, la d'aquest any i la de l'any passat, ens van donar una visibilitat important al projecte. I sobretot la d'aquest any, que va ser al voltant de les eleccions a l'Ajuntament de Barcelona. Gairebé tots els alcaldables primer ens van donar suport per a la crida i, a més, van poder fer trobades amb els alcaldables i parlar dels resultats de la consulta, dels assumptes que van opinar els nois i noies. Crec que va ser una fita molt rellevant, perquè hi ha 3 actors rellevants que han de donar-li validesa al projecte. Són els actors educatius, els socials i els polítics. I amb l'última consulta, el món polític es va adonar del projecte, van conèixer el projecte.
El meu primer vot no té cap vinculació ni econòmica, ni política, ni cultural amb cap organització. Òbviament, som gent que té pensament polític, però de fet molt diferent entre nosaltres. Som un pont, com un mitjà de comunicació, entre el món adult i els menors d'edats. Des del meu primer vot, creiem que la transformació social no la fa només una persona ni només una organització. Els catalans tenen una qualitat molt rellevant, molt única. Gairebé el 37% dels catalans estan vinculats a una organització col·lectiva, ciutadana, en diferents nivells, ja sigui esportiva o política, no? I això crec que és un principi que el meu primer vot recolli i ho fa seu. Per exemple, ara mateix estem en l'Ateneu Barcelonès. És una associació, de fet, molt antiga i que és un exemple molt rellevant de com aquí a Catalunya els catalans se junten per a fer coses, no? L'Observatori de Transformació Social creiem que té el mateix objectiu, que és juntar gent, juntar organitzacions on totes des de diferents tipus d'activitats volem la transformació social, que l'entenem, la transformació social, com un estat permanent de millora de les estructures socials, econòmiques, polítiques, educatives, per a tenir una vida millor i més justa. Creiem que els actors tant educatius, socials i polítics que treballen amb els menors d'edats haurien de posar més esforços en conèixer l'opinió col·lectiva de les noies i nois, de manera de complir amb el que ells mateixos diuen, no? Que és hem d'escoltar els nois i noies, i que no sempre es fa. Més que un recurs, recomanaria donar-li un cop d'ull a la gestió que fa l'Ajuntament de Recoleta a Santiago de Chile i l'alcalde Daniel Jadwe. Hi ha transformacions profundes des del punt de vista econòmic, social i també polític. Crec que és un exemple rellevant de mirar.